Les entitats de caràcter social i assistencial han d'atendre cada vegada més persones amb menys recursos. S'imposa, per tant, trobar el màxim de complicitats possibles. Avui coneixerem el cas de Saó Prat, una entitat que ha aconseguit establir una estreta relació entre les administracions públiques i altres entitats i empreses de caràcter privat. Vamos a construir paredes. También se llama hacer una fábrica de ladrillos. Una fábrica de ladrillo es poner uno encima de otro, ¿vale? Son cerámicos. Cerámicos quiere decir que están hechos de cerámica. Ja fa anys que Fermín Jimeno fa d'educador a Saó Prat, una entitat sense ànim de lucre que atén persones en risc d'exclusió social. Un dels alumnes és el Hassan. No llegan a ser huecos del todo porque... Estaba un tiempo antes aquí, pero tenía unos problemas de los papeles y no tenía ni contrato ni nada. Pero ahora que estoy haciendo esos papeles y me han salido favorables, ya he vuelto a la empresa para trabajar. El ladrillo, digamos que estaría en basto y luego tendríamos el resultado final. Ellos provienen la mayoría de situaciones pues ya casi en exclusión y bueno, pues son jóvenes que carecen de la parte afectiva, la tienen, digamos, entre comillas, pero lo que es la parte teórica, pues los conocimientos pues suelen ser bastante bajos. Si Hassan i els seus companys d'aula aprenen oficis relacionats amb la construcció, altres aprenen disseny. Quedará como si todo el cielo fuese uno y se verá la isla también. ¿Vale? L'objectiu és sempre el mateix, que coneguin un ofici i que millorin l'autoestima. La idea de fer un curs de disseny gràfic, que sembla que és com que està fora del que habitualment es fan en aquests llocs de prelaboral i que no segueixen el circuit normal d'estudis, i sembla que els nois han de ser manteniment, cambrers, i les noies perruquera o esteticient, no? Llavors vam pensar que seria una bona opció buscar un ofici o una professió que no tingués res a veure, que fos igual per nois, per noies, i que no fos el de posar-se el mono, posar-se la bata blanca per fer un ofici d'aquest, sinó algo més, diferent. És el cas de María Ángeles i de Marino, que han vist com estudiant i treballant millorava la seva vida personal i laboral. De hecho, antes de entrar aquí no me imaginaba que tendría permiso de trabajo. Es como lo veía, muy lejos. Y pues no sé, al llegar aquí pues vi que me gustaba lo que hacía y bueno, me relajaba mucho además. Aprendía cada día y me sentía bien así, ¿sabes? El entorno y el ambiente, todo muy bien. Yo estuve haciendo la formación y después de hacer la formación me dieron la oportunidad de formar a otros chavales que están dentro y supongo que eso es positivo tanto para mí como para ellos. A més d'aprendre un ofici, els alumnes també tenen un contracte de treball. Així, particulars i altres empreses poden contractar els serveis de Saó Prat i tothom hi surt guanyant. Però han de ser competitius en els serveis que donen. L'única manera és muntem una empresa d'inserció i que la nostra producció sostingui els costos de formació. La producció, perquè sostingui els costos, vol dir que aquesta producció ha de donar beneficis, ha de ser una producció competitiva, ha de ser bona. Els nois, els joves, els hem d'ensenyar a treballar bé, a donar productes ben acabats, amb un bon servei. El fet que siguin joves d'exclusió els que treballen en aquests productes, això és una opció nostra. Això no ha de significar que la qualitat del producte baixa ni s'ha d'encarir. Hem de ser competitius al mercat. Hola, Marcelo. Molt bones. Al final, l'objectiu, sempre hem cregut que ens vegin com una empresa normalitzada, que contractin els serveis i els productes per la qualitat i no perquè siguem una empresa d'inserció. A Saó Prat treballen estretament amb l'Ajuntament del Prat de Llobregat i amb els serveis socials de la Generalitat. La majoria dels alumnes els hi arriben des d'aquestes administracions. Bon dia, Fina, benvinguda. Molt bé. Avui es troben el responsable de l'entitat, Marcelo Montori, i la cap dels serveis socials de l'Ajuntament pratenc, Fina Rifà. La col·laboració és estreta i molt positiva. Les reunions són molt diferents, tant en educació com en serveis socials. Bàsicament estem col·laborant perquè coincidim amb els objectius, és a dir, Saó és una entitat que treballa sobretot amb col·lectius d'infància, adolescents, joves en situacions de vulnerabilitat o de fragilitat social. I quan ens van presentar qui eren, què feien i com ho feien,
Vam començar amb projectes relativament petits i molt incipients, i al llarg d'aquests anys l'únic que puc dir és que la relació que estem mantenint és molt engrescadora i sobretot que hi ha molta perspectiva. I mica en mica anem presentant el projecte sempre amb una política de resultats. Iniciem alguna coseta, dius, això som capaços, si tu ens ajudes, creiem que serem capaços de molt més. I amb aquest discurs vam començar aquestes col·laboracions amb l'Ajuntament i en aquests moments la veritat és que estem construint projectes fantàstics i jo crec que són de diàleg i de creació molt positiva. Amb la Caixa també. Aquest curs iniciarem l'activitat d'alfabetització. Isabel Vázquez és la coordinadora de projectes d'infància i família. Dèiem que volíem fer èmfasi en l'objectiu aquest de fomentar la socialització i la integració, que coneguin la ciutat, els equipaments bàsics, l'estació, la plaça de la Vila, els mercats, per aconseguir que es puguin relacionar amb altres persones. Avui gestiona amb dues col·laboradores com s'organitzaran amb els alumnes més petits. I és que no només tracten amb adolescents i joves. La nostra tasca és ser un recurs de detecció, prevenció i atenció a aquests infants, però sobretot fem èmfasi en la prevenció, que determinades situacions que s'han pogut crear a nivell familiar, determinades dinàmiques, puguin ser mica en mica normalitzades perquè es transformin en situacions més educativament més afavoridores per als infants. Aquesta feina de reforç educatiu la fan en diversos locals municipals del Prat. Un és aquest local del barri de Sant Cosme. Avui la Isabel coincideix amb les educadores. Programen activitats per treballar amb ells la part més de reforç educatiu que en diem i també altres activitats que reforcin i desenvolupin i ajudin els infants i joves a motivar-se, a recuperar capacitats que potser les tenen tots, seguríssim, però que les han perdut o no les han treballat adequadament. Saó Prat té les seves arrels en la unió de 3 congregacions religioses. Des que van començar l'any 2004 han aconseguit implicar-hi cada vegada més persones i entitats. I per això, cada cop poden atendre més infants i joves. Són joves que, de tant dir-los que no poden, que no saben, que són incapaços, s'han habituat a això i ja els serveix com a excusa. Jo no vaig a treballar perquè jo no sé treballar, jo no vaig a estudiar perquè jo no sé estudiar. Hem de canviar de paradigma, trencar-los aquestes dinàmiques i dir-li, no, tu sí que saps, tu ets capaç de sostenir un contracte, tu ets capaç de sostenir una formació, tu ets capaç de fer coses. Si ets capaç de fer això, de què no ets capaç? Pues ha pasado situaciones muy difíciles, ha dormido en la calle, un día ha comido, un día no, pero ahora ya se ha mejorado. Gracias a Dios y ahora estoy bien, la verdad.